El gran trofeu de la nit era la pilota Horseball Catalunya. Aquest cop se'n van repartir tres i una d'elles és Gil Carbonell, jugador del Club Equitació Esportiva Cardedeu, per haver aconseguit ser el millor jugador del món segons el Horseball World Ranking. Un any que està molt bé, però si l'equip no funciona i l'equip no està a tope, aconseguir títols individuals és molt difícil un sol. Bàsicament els títols individuals són el reflexe de l'equip. Estic, la veritat, molt content perquè el Gil també l'havíem portat jo tota la vida des de petit com a entrenador i és un obsequi per ell, un obsequi pel club, per tots, vull dir que hi ha una bona feina, que no he sigut només jo del club que he tingut aquest obsequi, vull dir que puja una bona cantera. I precisament el conjunt d'aquesta cantera va fer que el Club Equitació Esportiva Cardedeu rebés també la pilota que revalida l'èxit de la Champions de l'any passat. És la segona consecutiva i la quarta global. I és que el Horseball a Catalunya està vivint un dels seus millors moments. És a dir, no només el Cardedeu, que evidentment és un equip excel·lent i que aquest any ha tornat a guanyar la Champions, no? Per segon any consecutiu, en porta quatre, és una passada. Però no només és aquest club, hi ha altres clubs d'arreu de Catalunya i jugadors que estan assolint uns èxits impressionants. Aleshores, en aquests moments, Catalunya és un referent. Per què? Perquè som una potència mundial i hem d'estar satisfets i orgullosos i hem de celebrar aquest fet, no? Perquè això vol dir que hi ha molt esforç, molt treball, una tasca darrere tremenda dels jugadors, dels pares, entrenadors, dels clubs, de tothom, no? I, per tant, bueno, el motiu de la celebració d'avui justament és aquest. L'última pilota va ser per l'equip Malla, que enguany s'ha endut el campionat d'Espanya, va quedar segon a la Champions i l'equip sub-16 va guanyar per primera vegada el campionat d'Europa de clubs. Una victòria que cap club català havia aconseguit encara.